Jo tenia que parlar, on se'm va encarregar, de la Primera República. La Primera República es va fundar tal dia com avui, fa 150 anys, exactament a l'11 de febrer de 1873. Espanya, durant l'època contemporània, ha tingut molts pocs períodes democràtics. I els governs, la majoria, han desenvolupat polítiques conservadores, autoritàries, amb un fort protagonisme dels militars, i durant els segles XIX i XX seran nombrosos els pronunciaments, els intents de cops d'estat, la majoria fracassats, i l'intent d'acabar amb la dinastia borbònica i amb la monarquia al segle XIX d'Isabel II, cosa que es va aconseguir per un poc temps. Els intents més reeixits de donar a Espanya règims democràtics seran les dues repúbliques. La primera, el 1873-1874, ja veieu que molt curta, i la segona, el 1931-1939. Especialment la primera tindrà una duració excessivament curta i accidentada. Penseu que en quasi dos anys van haver-hi 6 governs, 3 eleccions, els pronunciaments cantonals, bueno, un follot de collons. Celebrem aquesta assemblea precisament el dia que es compleixen 150 anys de la seva proclamació. I saludem aquesta proclamació com un dels fets que, malgrat no aconseguir finalment els seus objectius, constituirà un seriós intent de modernització del sistema polític espanyol. Un dels fets històrics que va obrir camí als intents republicans serà la Revolució de setembre de 1868, anomenada la Gloriosa, que inicià l'anomenat sexenni democràtic de 1868-1874 i que va començar amb la revolta de l'esquadra a Cadis i va continuar després amb la victòria del general Serrano a Alcolea. Total, veient com estaven les coses, Isabel II va començar a preparar la maleta. Com veieu, poques vegades s'ha fet, però s'ha aconseguit. Aquest cop es va aconseguir. Amb la revolta de l'esquadra a Cadis i la victòria del general Serrano a Alcolea, a moltes ciutats espanyoles la gent es va llançar al carrer a formar juntes de govern que exigien l'abolició de la monarquia borbònica i la democratització per primera vegada del país. La reina Isabel II fuig corrents en direcció a l'exili a França i s'inicia aleshores un dels períodes més interessants de l'Espanya del segle XIX, en el qual s'establirà, malgrat una atzarosa època de fons, per primera vegada un règim democràtic, primer monàrquic i després republicà. Es va formar un govern revolucionari que va anar buscant per Europa un candidat idoni per ocupar el tron espanyol. Això és una cosa molt curiosa. La reina se'n va, aquí hi ha un govern revolucionari, i diu, i ara què fem? Hi ha els partidaris de fer una república, però aquests són minoria. I Prim, el general Prim, que era un notable maçó, aquest agafa el mando i diu, buscarem un rei. I es dediquen a anar per Europa aviam quin rei és el més adequat per vindre. No? Clar, el buscar un rei, que és una cosa, un esperpento més de la història d'Espanya, el buscar un rei, ràpidament surt el Bismarck alemany i diu, cuidado amb quin rei trobeu. No vull que sigui un rei pro-francès. Eh? Però França diu, com que no? Pot ser pro-francès, el que no ha de ser és pro-alemany. Total, que es discuteix aquí per part dels generals que han fet la revolució, quin collons de rei fotem. Al final en troben un molt inofensiu, que és l'Amadeu de Savoia,
a l'italià. I diu, aquest no fa mal. L'accepten tant els francesos com els alemans i, per tant, és la millor opció. L'Amadeu diu que sí, sí, que ell agafa ràpid. I quan ve a Espanya, per València, es troba que no l'espera el Prim, cosa que l'estranya perquè és el seu valedor. Ell ve aquí perquè el Prim li ha dit que tu. I diu, i el Prim? I li diu, home, està fotut el Prim. Si vas a Madrid, potser el podràs trobar al Vallatori, perquè li han fotut un arcabucasso que l'ha foradat per tot arreu. Així es comença ja el regnat de l'Amadeu, no cal que us digui que comença bé, no? I evidentment l'Amadeu va corrents a Madrid i ja el primer que fa quan arriba a Madrid és anar a veure el cadàver del Prim. Això és un dels episodis bons, diria bons entre cometes, de la història d'Espanya. Tot i així, es forma un govern presidit per l'Amadeu, tot i que l'Amadeu ja diu que ha deixat clar que ell ve no a governar, sinó a regnar. I són els generals, la majoria maçons, s'ha de dir tot, que munten el govern respectant l'equilibri entre les dues grans potències europees. Sense Prim, però, el regnat d'Amadeu és bastant inestable. Aquesta inestabilitat estarà present durant tota la República, la Primera República. No hi haurà un moment de tranquil·litat, d'unitat, de fer un govern. Per tant, Prim es troba en una situació força crítica, amb una gran crisi econòmica, amb una divisió de les forces polítiques que l'han proposat, l'exili d'Isabel i la vinguda de Amadeu, que estan totes enfrontades entre elles, i aprofitant la situació, com érem els pocos, per jo l'abuela, els carlins, els carlistes, diuen, és la nostra ara, amb aquest fallon i aquest desconcert que hi ha, se meten en la Segunda Guerra Carlista. Malgrat tot, el nou govern revolucionari dissol totes les juntes revolucionàries que s'han fotut a cada ciutat, se n'ha fet una, uns proclamant la república, altres demanant que torni el fill d'Isabel, Alfons XII, i el govern convoca eleccions generals per sufragi universal masculí, no fotem, i en surten del resultat unes corts de majoria liberal, les quals elaboren la Constitució més democràtica de tot el segle XIX, que és la Constitució de 1869. La Constitució de 1869 defineix Espanya com una monarquia democràtica parlamentària, amb reconeixement de les llibertats públiques i privades, llibertat d'opinió, d'associació, de reunió, de sufragi universal, masculí, tal. Clar, tot això és per primera vegada a Espanya que es veu, per primera vegada. La majoria dels polítics que dirigeixen el país en aquest període són de tendències federalista. El federalisme va jugar un paper molt important durant tot aquest període i el Partit Republicà Federal serà majoritari en diputats, però estarà dividit a la vegada en dues grans faccions. Els intransigents, que porten un nom ja definit, no? Els intransigents o partidaris de la insurrecció armada i els benèvols, partidaris d'establir un estat federal pacífic des de dalt, i les dues fraccions s'enfrontaran contínuament durant tot el període de la República. Per si les coses encara no estaven prou maques, s'inicia una revolta, una rebel·lió cantonal,
hi ha els federalistes que són partidaris de una revolta cantonal, que vol dir que cada lloc escolleixi la seva forma de govern i la seva política. Amb la qual cosa, no cal que us digui que serà una cosa interessant. A moltes ciutats es van constituir poders locals autònoms. En pocs dies la revolta cantonal va predominar Andalusia, València, Múrcia, etc. Andalusia acorda transformar-se en la República Social Andalusa. Una setmana després era Alcoi qui es declara independent d'Espanya. Cartagena ho fa a continuació. Cartagena protagonitza la rebel·lió més bèstia, en aquest sentit, no? El cantó de Cartagena és el més dur, perquè s'apoderen de l'armada, el Comitè Revolucionari de Cartagena puja l'armada i l'agafa tota presonera, i durant 6 mesos resisteixen el setge de l'exèrcit real nacional que rodeja Cartagena i lluiten. Durant 6 mesos hi ha una guerra civil brutal. La situació és cada cop més crítica. Els diferents cantons s'enfronten violentament entre ells amb una guerra, nova guerra civil, mentre continua la guerra carlista, i per si era poc, a Cuba la lluita per la independència és cada cop més virulenta. Més virulenta. Vull dir que el panorama general és maco. Davant d'aquest panorama, Amadeu, conscient de que ha demanat el suport a la majoria de l'exèrcit, i la majoria de l'exèrcit li diu que tu padre, i que el poble sempre l'ha considerat un estranger, italià que ha vingut d'aquí, per tant no té cap classe de popularitat ni d'influència, agafa i diu: senyors, jo me'n vaig. I l'11 de febrer del 73, ara fa 150 anys, abdica. I se'n va. Ens deixa aquí. Per cert, que ara no tenim temps de llegir-la, però la carta de dimissió d'Amadeu és una joia, de veritat, una carta estupenda. A part de que deixa, no en deixa gaire bé la situació d'aquí a Espanya, diu que som uns... Bueno, sí, uns impresentables, però... No. I a la tarda mateixa d'aquell 11 de febrer es proclama la República Espanyola per 258 vots contra 32. I, per tant, la República arriba aquí a Espanya amb una, claríssimament, i amb un gran recolzament popular. Pi Maragall, que formava part del govern revolucionari amb l'Amadeu, dimiteix i és substituït per Nicolás Salmerón, que inicia una política conservadora amb un objectiu: restablir l'autoritat del poder central i acabar amb el cantonalisme que està liquidant Espanya. Però Salmerón es veu molt atacat també per les forces cantonals i dimiteix. Aquí vindrà una sèrie de pronunciaments, proclames, dimissions i tornar a pronunciar, que passen uns quants polítics que duren el que dura un caramelo a la porta del col·le. El Parlament llavors nomena a Emilio Castelar, que és conservador. Cada cop que es nombra una, es nombrarà cada cop més conservador. Més conservador. Veieu que allò va inclinant-se, no? El programa de Salmerón es resumia en 3 paraules, que jo crec que no cal explicar res més: ordre, autoritat, govern. Això és el primer que diu el Castelar, amb el qual els més conservadors aplauden i els més liberals silben. El general Serrano, aleshores, ocupa el poder i substitueix a Castelar amb un govern de concentració. Quina política fa el Castelar? Ajunta tots. A tots els sí que el govern. Fot allà els federalistes dels dos cantons, els republicans, els liberals,
els... Tots, una Macedònia, sí, perquè he sentit això que diuen, ho fot una Macedònia que evidentment no funciona gaire bé. Estan barallats tots. Al final, Salvenon dimiteix i el Parlament programa un govern encara més conservador. Es convoquen eleccions a Corts que decidiran quina forma de govern finalment hem d'establir. Fixeu-vos a quin desgavell hi ha. La primera... Durant tot aquest temps, però, s'està preparant el retorn dels Borbons al poder. Però, dirigits, és una operació que dirigeix Cánovas del Castillo, que és partidari de la monarquia, i junt amb el Martínez Campos i tal, prepara amb una sèrie de militars, dient això s'ha d'acabar i anem a tornar als Borbons. Però hi ha un problema. Quin Borbó? La Isabel II que ha marxat? Diu, no, ni hablar amb l'Isabel II. I opten pel el fill d'Isabel II, que també estava amb ella a París, que és l'Alfons XII. L'Alfons XII. Sí, és molt jove, però el bo és molt jove, però ja veuràs tu. Quan diuen, bé, tornem a reincorporar els Borbons a la Isabel, la mare, diu, ràpid. I el fill li diu, mama, tu no, jo. I es produeix un enfrontament entre mare i filla. Entre mare i fill. Perquè el Cánovas del Castillo li diu, no, la Isabel II no, que si proposem que torni la Isabel II, aquí hi ha un merder més gran que el que tenim en aquests moments a sobre la taula. Per tant, l'Isabel II, que es quedi a París, que París és molt maco, ja l'avisarem quan pugui tornar. I el que torna aquí és el jove Alfons XII amb el que es coneix com a la restauració. En aquest cas, restauració borbònica, la gloriosa s'acaba i tornem a tindre els Borbons al poder. Però això només han passat 2 anys, eh? 2 anys, eh? Perquè veieu com la Primera República, que ens va portar l'esperança més gran per primera vegada a Espanya de la democràcia, també va acabar amb tuturú. Però això ja és una altra història que ja en parlarem més endavant. Gràcies, Enric, el nostre mestre.